Hola, Glies! Amb el març arriba la primavera, les flors, els arbres fruiters i les gelades que les maten. Comencem el resum del mes parlant del projecte Disseccionem la ciència. Aquest mes hem parlat d'opressions i discriminacions, fent una taula rodona sobre les dones i ciència amb ponents de primera línia. Recupereu-lo al nostre canal de YouTube i de Twitch. Sobre aquest tema també n'ha parlat la Soc Tastaulletes, que ha publicat un vídeo enllaçant medicina i dones fent servir l'endometriosi com a exemple il·lustratiu. I no puc dir il·lustratiu sense parlar de les il·lustracions dels posts de Dirubio. Durant aquest mes ens han parlat de píldores anticonceptives i del llop. Que bé el llop! I d'animals també n'ha parlat altra gent. I no són precisament biòlegs. La quarta llei ha tornat amb força i ha publicat 2 episodis parlant de una mica de tot. Des del càlcul de l'àrea d'un elefant a ètica amb la ciència, que potser tenen més coses en comú del que creiem. En el terreny de coses que sembla que no tinguin connexió, però la tenen, el Toni del 8 a tot ha fet un directe amb l'Emma Freixanet parlant de ciències socials computacionals, connectant la física amb les xarxes socials. Ja és a YouTube. I més entrevistes. Ciència Oberta ha publicat un recercat parlant amb la Sònia Estradé, també una de les ponents de Disseccionem. És que està tot connectat. També han publicat molts reportatges i molt altre contingut, com per exemple l'arquitectura de la memòria i altres que no me'n recordo. També han publicat un nou conte de la mà de la Cèlia Tastaulletes sobre una calçotada, calçots que bons, i la poció màgica de la Peronella, que quina connexió tenen? Haureu de llegir el conte per descobrir-ho. Més coses, l'Andrea i la Marta de l'Ovella Verda s'han posat les botes d'aigua per endinsar-se al projecte Rius i també per ensenyar-nos què estan fent al Delta de l'Ebre per preservar les nacres mediterrànies. Cuidem els rius, cuidem les nacres, cuidem de natres. I per cuidar de natres hem de fer cas del que el Marc Canela de Ciència Oberta va dir a la primera pedra de RAC1. Ens va explicar l'origen del mal de cap i ens va donar uns consells per no tenir-ne. Això és tot, que no és poc. Apa, fins al mes que ve i a fregir-se les neurones.